Hola, bona nit, gracients i gracienques. Ens trobem al poliesportiu Josep Comelles i anem a entrevistar a la Patrícia Oliver. Que no tanqui la llum. Bé, Patrícia, com has vist el partit? Molt bé, l'he vist molt fàcil. Ha sigut ràpid. Molt fàcil? Per què ho veus fàcil? Perquè estàvem per sobre de les altres i ha sigut més fàcil treure'l. Ja. Bueno, com has jugat tu? Sí, bé. Bé o malament? Bé, he intentat ajudar tant en atac com en defensa i... Bé, o sigui, he tingut errors, però també... Ja. Ets una mica parca en paraules, no? Ets una mica... No dius moltes paraules. No. No? No. Bueno, doncs vés acostumant, perquè algú m'ha dit que vols estudiar telecomunicacions o alguna cosa d'aquestes. Màrqueting, sí. Doncs mira, Patrícia, com veus el futur d'aquest equip? Molt llarg, tipus, molt bé. Molt bé? Bo. Que Arribarem lluny. pujareu? Pujareu? Sí, òbviament. Sí, però Sí. té que pujar per pujar vosaltres, I pujaran. Que pujaran també. Clar, sí, totes. Bueno, Patrícia, vols dir alguna cosa aquí a totes les afortunades que estan allà dalt? Que són les millors. Que són les millors. Sí. Molt bé, Patrícia, moltes gràcies. A Vinga, tu. adéu.